L'essència dels diamants, per Rosic Jewels. El mètode universal per avaluar els diamants es basa en les 4 C's: Color, Clarity, Cut i Carat. Cadascuna d'elles amb característiques específiques estableixen la singularitat, la qualitat i el valor del diamant. El color és la unitat que mesura la intensitat o l'absència de color. Majoritàriament, els diamants naturals contenen traces de color groc classificades en una escala de la D a la Z. Com més a prop de la lletra D, més singulars, especials i valuosos són els diamants. Per aquest motiu, a Rosic Jewels només utilitzem de la D a l'H. La puresa és l'avaluació de les imperfeccions internes del diamant. En la seva formació natural, es poden incloure traces d'altres elements que formen imperfeccions o inclusions i que, en funció de la seva mida i ubicació, afecten la brillantor i el centelleig. Al nostre taller, creem peces amb diamants amb imperfeccions lleus, molt lleus o inexistents. La talla és el resultat de com actua la llum en el diamant, en la seva brillantor i el centelleig intern i extern. Té 3 característiques importantíssimes. Proporcions, on la dimensió i els angles de tall tenen una importància vital en la refracció de la llum. Simetria, és a dir, que les interseccions de totes les facetes siguin exactes. El polit, ja que l'acabat exterior influeix en la reflexió de la llum. Per aconseguir joies extraordinàries, a Rosic Jewels fem servir només diamants de talla triple excel·lència. La talla és l'única característica que no depèn de la naturalesa, sinó de l'artesà que ho faceta. Tasca realment complexa per l'elevada duresa del diamant. De fet, l'origen del nom diamant prové de la paraula grega adamas, que fa referència a la seva indestructibilitat o inalterabilitat. Per últim, carat és la unitat de pes. Per si mateixa, no determina ni la seva qualitat ni el seu valor. Un quirat equival a 0,20 grams. El valor del diamant ve determinat per la conjunció i equilibri de les 4 C's. A Rosic Jewels reflectim intensament l'essència dels diamants en cadascuna de les nostres joies.